Aquesta guia d'eines digitals tecnoètiques, que també li diem guia joves per reflexionar i fer el canvi, és una guia que hem elaborat amb l'objectiu de dotar-nos d'arguments per començar a utilitzar les eines digitals tecnoètiques i deixar d'utilitzar les eines digitals que venen de les grans corporacions tecnològiques. Per fer-ho, creiem que és important que ens dotem d'arguments de per què hem de fer aquest canvi i que ens deixem interpel·lar emocionalment de per què volem fer aquest canvi. Per nosaltres és important que col·lectivament decidim fer aquesta aposta. És una guia que està pensada per gent que participa d'entitats o de col·lectius, però també animem a que si individualment volem fer el canvi també té tot el sentit. A l'Escola Lliure El Sol ja eren sòcies de Fem Procomuns perquè eren usuàries de les eines de Somnúvol, eines tecnoètiques, i vam estar parlant sobre com podíem fer que aquestes eines fossin utilitzades també pel jovent. I inicialment vam fer una sèrie de formacions, uns materials, etc. I en fer això ens vam adonar que calia també materials de sensibilització, o sigui, ens calia com un pas previ. Llavors va ser el moment en què vam començar a parlar de potser fer una guia i d'aquí va sorgir aquesta idea. Quan parlem de capitalisme de vigilància en la guia, agafem el concepte de la Shoshana Zuboff, una sociòloga que diu que el capitalisme de vigilància és com una mutació del capitalisme, que va més enllà. O sigui, és una nova manera d'acumulació del capital, a través d'utilitzant com a matèria primera l'experiència de les persones. I aquesta experiència de les persones la recullen a través de les dades. GAFAM és un acrònim per Google, Amazon, Facebook, Apple i Microsoft, que són els gegants tecnològics els que estan darrere del capitalisme de vigilància. Llavors, què passa amb aquestes GAFAM? Que són com invisibles, no ens adonem que hi són. Creen un problema que és nou, ens creen una situació nova en la que no ens hi hem trobat mai abans. Mai abans hi ha hagut un número petit de persones que tenen accés a un número tan gran de dades, aquestes dades massives. Diem que són invisibles perquè no ens n'adonem, no en som conscients de que estan tan a dins de les nostres vides. A vegades diem que si una persona entrés a la nostra habitació de nit i ens remenés tots els calaixos i tots els armaris, ens atabalaríem molt, i en canvi deixem que aquestes grans empreses entrin en la nostra vida privada totalment, el més íntim de la nostra vida, i ho explotin, ho utilitzin, ho comparteixin amb tercers. Com aquestes empreses tecnològiques treballen amb empreses d'Israel que promouen el genocidi al poble palestí, per exemple, o com aquestes empreses també són responsables d'intel·ligències artificials que estan construïdes sota paradigmes racistes, paradigmes masclistes i LGTBIQ+fòbics, per exemple. A la guia també recordem moltes vegades que els propietaris d'aquestes empreses estan dins de la llista dels 10 homes més rics del món, són homes blancs, homes cis, per tant, aquestes grans empreses exemplifiquen el poder, i per nosaltres ens és important assenyalar això. Com a alternativa a aquestes GAFAM, hi ha eines que són fetes en programari lliure. Llavors, què és el que fa que un programari sigui lliure? Doncs és un programa, un software, que és utilitzable per qualsevol persona. Es pot tenir accés al codi font, o sigui, tu pots veure com està fet aquest programa, o una persona que en sàpiga pot veure com està fet aquest programa i assegurar-se que no està recollint aquestes dades teves. Es pot distribuir lliurement, que no té per què ser gratuïtament, però lliurement tu pots passar-li aquest codi, aquest software a una altra persona. Qualsevol pot actualitzar-lo i pot modificar-lo. Qualsevol en pot comprovar el bon funcionament i si té errors, i hi ha una comunitat oberta que ajuda a desenvolupar aquest programari i que es dona suport i et pot donar suport en el cas que tinguis dubtes. I llavors, això, el que deia abans, sempre es pot comprovar que no t'està recollint les teves dades i no les està utilitzant.